Tenim la sort que som un poble multicultural amb gran diversitat de persones i de realitats, no només socials sinó polítiques. Actualment estudio Història a l'Autònoma i tinc la sort o la desgràcia, en certa manera, de que jo he viscut aquelles dues bandes, no? La vida d'allò de la meva mare que deien de «ostres, no puc anar a la universitat» i la veritat és que l'R8 és un salt en termes de qualitat de vida i benestar pel jovent important. Al final estem parlant de que jo, per exemple, anava a Barcelona, feia transport a Barcelona o fins i tot a Sabadell per poder anar a l'Autònoma en transport públic, i que això em suposava 1 hora i mitja d'anada i 1 hora i mitja de tornada. I ara són 5 minuts. És un salt en qualitat de vida increïble. Necessitem una Santa Perpètua esportiva, som referents, en certa manera, no? Tenim moltes persones que promocionen l'esport perpetuenc, però que han vist, en certa manera i en algun punt de la seva vida, s'han vist forçades a marxar del municipi. Es poden fer moltes coses i, de fet, s'han de fer perquè és el que dèiem, no? Allò de les polítiques enquistades que no han evolucionat i, per tant, no han fet front a aquest creixement, no? I, en aquest cas, a les necessitats dels joves. I és una de les coses que no hem d'oblidar i no hem de deixar de banda, perquè al final també venim d'una pandèmia, venim de generacions que, en certa manera, no han pogut viure la seva joventut. I ara penso, per exemple, en tots aquells i aquelles adolescents, no? Que no han viscut una adolescència de poder sortir amb els seus amics, amb les seves amigues, d'aquelles primeres festes que sempre recordem, no? Aquelles persones que sí que ho hem pogut viure. I al final tot això també és una càrrega en termes de salut mental, perquè, ostres, no has pogut viure la vida que t'ha venut la societat.